Aquí és la medalla centenària que ens fa arribar la Generalitat. Aquí hi ha la medalla i l'escrit oficial, que és el que adreça la Generalitat a la persona a la qual li entreguem aquesta medalla. Jo us la llegiré i llavors li faré entrega. Diu: senyor Joan Güell Roca, a les preses. La medalla centenària que us lliura la Generalitat de Catalunya en aquest acte vol ser un reconeixement dels valors, l'experiència, els aprenentatges i els coneixements que heu acumulat i transmès durant la vostra vida al llarg de 100 anys i de les aportacions que heu fet a la història que escrivim les persones a la nostra existència i lluita quotidiana. Les persones grans sou les dipositàries d'un important bagatge que cal tenir en compte per encarar el futur amb optimisme i responsabilitat. La Generalitat de Catalunya us felicita en aquesta data tan assenyalada i us desitja una bonica celebració que de ben segur compartireu amb la vostra família i les vostres amistats. Barcelona, març 2018. Molt bé! Aquí és tot tal com va situat perquè ell la pugui guardar, i aquesta és la medalla. Molt bé, Nitos, per molts anys. Per molts anys.